Entri. Entri, entri. Amb el seu permís, bon dia, senyora. Bon dia, senyor Petit. I el senyor Abelló... Ah, en Cugat. I el meu marit no hi és? Precisament no hi és. El senyor Oleguer ha sortit precisament fa 5 minuts per una diligència personal. El senyor Abelló havia anunciat la seva visita per telèfon, però s'ha retardat. I el senyor Oleguer precisament m'ha dit que si el senyor Abelló arribava durant la seva absència, prengués a la senyora Que l'entretingués? Precisament aquesta ha estat la paraula que ha usat el senyor Oleguer. Ho faré amb molt gust, senyor Petit. Precisament... Vull dir que avui m'he llevat amb ganes d'enraonar. El senyor Abelló em deia... Gràcies, senyor Petit. Faci el favor d'anar a buscar el senyor Abelló i que vulgui acompanyar-lo fins aquí. De seguida, senyora Eulàlia, als peus de vostè. A reveure, senyor Petit. Cugat. Laia! I la Mercè? Bé, en pijama. Encara? No saps que a migdia ens hem de trobar ella, la Núria i jo per enllestir els preparatius del gran aniversari? Sí, els nens, com van? En Pip, pobre Pip, amb l'examen d'ingrés al damunt, molt preocupat, però sempre coratjós. I en Camús, feliç. A ell li van obrir la gàbia del col·legi i avui ja és a la piscina. Ells rai. La Mercè no es cansa de dir que tens uns fills? Que no me'ls mereixo, oi? És el que s'acostuma a dir. No crec que hi hagi un altre caràcter com el teu. Fas pensar en una cançó, en una font, en un ametller florit. I en altres coses semblants. Soc idíl·lica i arcadica. Encara que te'n riguis, no vull fer comparacions, però... Per Déu, no les facis, és molt lleig. No les faré, però qui pot evitar que les pensi? Pensa el que vulguis, beneït. Jo només sé que al costat d'algunes dones que conec, de la Mercè, per exemple, em trobo quasi inexistent de tan insignificant.